Bueno, estem ja quasi acabant la temporada d'estiu i hem vist que han proliferat i que cada any n'hi ha més, doncs, les terrasses, les taules, les cadires per les voreres, per les places, pel final, en aquest cas també, doncs, amb la modificació que vam fer, doncs, a la nostra ciutat. Els voldríem fer, bueno, simplement, suposo que, bueno, tenen coneixement, no?, perquè s'ha aprovat en aquest consistori l'ordenança municipal de convivència i via pública del 2013, que deia, per exemple, que l'ús de l'espai públic i dels seus elements de manera que impedeixi o dificulti l'utilització o el gaudi per la resta de ciutadans es considera ús impropi de l'espai públic i queda prohibit. Per tant, tenim un tema de l'espai públic, no?, directament relacionat amb el que deia el senyor García. També, segons l'ordenança de terrasses aprovada l'any 2012, s'entén per terrassa aquell espai degudament senyalitzat, ubicat en un lloc obert, lliure d'edificació, en domini públic, en terrenys privats, amb incidència a la via pública, on s'ubiquen taules, cadires, parasols, per ús públic. I la mateixa normativa, quan situa les terrasses en carrers de circulació, també parla que amb voreres de menys de 2 metres d'amplada no s'autoritza cap tipus d'ocupació, a excepció del que estableix el punt H d'aquest mateix punt. I el punt H, també me l'he llegit, diu que en casos d'interès general degudament justificats i de forma excepcional, l'Ajuntament podrà autoritzar la instal·lació de terrasses prèvia presentació d'un projecte global d'ordenació en espais singulars que per la seva ubicació territorial tinguin una protecció específica, tot i que no reuneixen les condicions establertes dels apartats anteriors. I finalment també parla que amb voreres d'entre 2 i 3 metres s'haurà de deixar una franja lliure pel pas de vianants de 1,20 metres. Tot això, què els hi volem preguntar? Doncs, en primer lloc, quines eines de control municipal existeixen, s'estan fent servir per vetllar que primer de tot es garanteixi l'ús de l'espai públic per als vianants, perquè creiem que és prioritari, no pas la instal·lació de taules i cadires, i després el compliment de la normativa d'instal·lació de terrasses i finalment l'explotació de l'activitat econòmica. És a dir, com s'està fent aquest control, perquè ens consta que ja potser hi ha en algun lloc que realment, doncs, no s'està complint. En segon lloc, també, vista la proliferació de terrasses i després de fer la modificació de la normativa de terrasses de cara al final, s'han plantejat una revisió de la normativa sencera, a part d'aglutinar les dues normatives, que estigui bé en un únic document i incloure-les totes dues, tal com s'ha fet amb la modificació de l'ordenança de terrasses pel final, per evitar usos fraudulents de la via pública, però també per plantejar-se altres zones on pugui ser permesa la instal·lació, per exemple, en determinats barris. En l'ordenança de terrassa del 2012 només s'assenyala la zona del nucli antic com la que pot ser habilitada per posar-hi terrasses, com a mínim surt allà en un plànol, no? Potser plantejar-se, perquè en altres zones de la ciutat també s'han instal·lat terrasses. O consideren que l'actual normativa ja dona resposta a totes les situacions i, per tant, no cal tocar res. I també, finalment, i sobretot en establiments que no són establiments de restauració, com ara fleques i pastisseries, tenim la normativa preparada per aquests nous tipus d'establiments, és a dir, per exemple, a nivell d'Hisenda, doncs, això ja s'ha fet creant un tipus diferent, no sé si a nivell d'Ajuntament d'Olot també s'ha contemplat això, que els establiments que no són estrictament de restauració, com fleques i pastisseries, però també disposen de terrassa, si el tema, doncs, està resolt. I finalment acabo, es podria saber, i si no ja m'ho dirà senyora Torres, quins ingressos obtenim per terrasses, per taules, per marquesines construïdes, etcètera, etcètera. Per poder tenir una terrassa a la via pública, el primer que es necessita és la llicència de bar. No hi ha cap establiment que pugui tenir terrassa a la via pública si no té una llicència de bar. Per tant, les fleques i altres establiments sí que per normativa, no de l'Ajuntament, sinó per normativa catalana, poden tenir taules i cadires en l'interior del seu establiment, però no en l'exterior, perquè no tenen llicència de bar. Si la tinguessin, sí que podrien. No hi hauria d'haver, jo crec que no hi ha, però ja dic no hi hauria d'haver perquè sempre pot haver algú que no faci bé les coses, no hi hauria cap terrassa que no tingués llicència o que no tingués permís de l'Ajuntament per poder-se instal·lar en el lloc corresponent. Tenim actualitzat un llistat d'establiments que tenen terrasses i el control es porta a través de la policia municipal, que coneix el nom de l'establiment, coneix l'adreça i coneix l'espai que poden dedicar. És molt difícil poder dir si seran 3 taules o 5, perquè estarà una mica en funció també de les mides del mobiliari. Hi ha alguns bars, doncs, que tenen tendència a tenir unes taules més grans i, per tant, a vegades fa molt difícil considerar-ho per nombre de taules, i sempre es considera per nombre
per als metres quadrats o per metres de llargada i amplada de la terrassa. Sí que s'ha de deixar aquest espai a les voreres d'aquest 1,20 m, 1,30 m, perquè puguin passar la gent que té dificultats de mobilitat o cadires de rodes, però també és veritat que quan un va en una terrassa, a vegades doncs, sí que el mobiliari està ben posat, però després tots es mouem una mica, ens apartem. Bueno, això és una cosa una mica complicada de poder seguir, de poder fer, i més en espais en els que ja de per si siguin una mica estrets, no? Però el seguiment es fa a través de la policia municipal i amb el coneixement que tenen ells dels permisos que hi ha donats i dels espais de cada bar i de cada establiment. Jo aprofito per dir que és molt difícil que la policia passi cada moment i cada dia i sempre per allà mateix, però sí que ens hem d'anar acostumant tots plegats, que si veiem que hi ha alguna infracció no costa res fer una trucada a la policia i immediatament ells s'hi presentaran. Quan digui immediatament, vull dir, si no tenen algun altre servei preferent, però això és normal, sí que podran anar-hi, mirar-ho, revisar-ho i d'una forma amb la que no esverem, si hi ha molt de públic, doncs que tampoc esverem el públic, que s'ho pugui mirar i després, en tot cas, posteriorment, doncs, fer el que es tingui que fer amb l'establiment aquest. Hi ha una normativa general abans de la del firal pròpiament, però amb el fer el firal nou i en produir-se nous espais i amb que també per part de l'equip d'arquitectes que li havíem encarregat que ens fes el disseny de les terrasses, doncs també canviava molt tot el tipus de mobiliari, doncs es va creure necessari fer una normativa específica per al firal. És veritat que en el firal hi ha molt més volum de negoci que no pas en altres llocs i és més fàcil poder-ho regular tant el tipus de mobiliari i el tipus de parasols i tot això que no pas en establiments que probablement la seva facturació és molt inferior i obligar-los a posar segons quin tipus de mobiliari faria que poder no poguessin tenir aquesta terrassa. I és veritat que les terrasses s'han fet molt necessàries a partir de la normativa del tabac que no es podia fumar dintre i que tots els establiments han necessitat per no perdre clients, doncs poder tenir terrassa perquè la gent que volia o que era fumadora pogués fer-ho a l'exterior. Nosaltres en concepte de taules i cadires, pròpiament dit a les terrasses, solem ingressar al voltant de 35.000 euros. Llavors hi ha el tema de les pissarres on s'anuncien els menús, que això va amb una altra partida, que en el pressupost és de 10.000 euros, que va junt amb l'utilització de caixers automàtics i també d'altres coses que puguin estar a la via pública. Aquest any en el pressupost hi van posar 25.000 euros degut a les obres del firal, perquè com que no podien tenir les terrasses, vam donar 8 mesos que no els hi cobrarien les taules i cadires del firal i així mateix també s'ha fet amb la plaça del mig. Vull dir, per això vam posar una mica menys import en el pressupost, però solen ser al voltant d'uns 35.000 euros.